La Guàrdia Civil ja ha confirmat que el cos trobat dissabte passat a la cala Sant Vicent a Eivissa és el de la colombià de 41 anys desaparegut a la mateixa zona durant el temporal. Ha estat la seva família qui l'ha identificat. Avui s'ha practicat l'autòpsia a aquest cos i també a l'altre trobat ahir a Aigües Blanques, una platja no molt llunyana de cala Sant Vicent. Aquest darrer cadàver no ha pogut ser identificat perquè es troba en un estat més avançat de descomposició. Per això, la Guàrdia Civil descarta que sigui el del britànic de 25 anys que encara cerquen.